Més de 10.000 medusers i meduseres estan entrant des d'avui a esta ciutat que és el càmping del Festival de Música Electrònica de Cullera, un dels tres més importants d'Europa. Des d'avui estan empadronant-se fins a diumenge perquè la festa no ha fet més que començar. Décimo cumpleaños de Medusa, hemos tirado completamente la casa por la ventana. Hay bastantes géneros de música, es bastante variado y mola muchísimo el ambiente. Buen cartel y la verdad que va a ser igual que todos los años, o sea, muy bueno. Muchísima, muchísima fiesta, que es lo que toca aquí. Estiu, platja i música és la combinació perfecta per a programar festivals i un dels llocs que té tots els ingredients és Cullera. Allí avui han començat a arribar els primers campistes per assistir al Medusa, l'epicentre de la música electrònica. Enguany complix 10 anys i volen celebrar-ho en gran. Des d'este matí s'ha obert la ciutat de Medusa, ací en Cullera. El festival acollirà a més de 170.000 persones, però avui ja ací, en este càmping, s'han col·locat ja de moment al voltant de 10.000 seguidors de la música electrònica. El càmping es converteix en una ciutat on la convivència es fon amb les ganes de festa i música electrònica. I venen de tots els racons d'Espanya. Seis días a tope. Escucha mucha música, techno, master of hardcore. Sobre todo que haya mucha fiesta, muy buena. Viure la experiencia, conèixer la gent. Tot el món m'ha parlat bé i m'agrada molt el techno i tenia que provar-ho. I tota esta gent del càmping encara no ha pogut veure l'escenari principal dedicat enguany en el 10 aniversari a l'antiga civilització d'Egipte. Així, a partir de divendres, més de 50.000 faraons i faraones viuran el festival. Egipte, sabem que és algo molt faraònic, algo molt gran. Enguany és el 10 aniversari, fem història en esta magnitud, en este cartell i en este recinte. Ens avança que el 10 aniversari serà especial, amb esdeveniments innovadors. Espectacle que es pot veure en pocs festivals d'Europa, 252, tots els efectes, pantalles, foc. Medusa és ja un dels festivals més grans d'Europa i en unes hores començarà a creuar el seu particular Nil amb aigües de molta festa.